entenem que en una execució del 90% del pressupostat i 400 treballadors beneficiats, pues és una quantitat suficientment raonable i satisfactòria per a poder estar moderadament satisfets. I aquesta és la qüestió, i aquest és el plantejament, i aquestes són les bases que pràcticament enguany van a ser les mateixes i a les quals ens acollirem. L'origen d'esta proposta de modificar el reglament d'honors per en el Dia de la Província retre homenatge a institucions i persones que més enllà de les seues trajectòries curriculars suposen un viu exemple del que una societat com esta necessita. Crec que amb eixa vocació d'exemple es van proposar les candidatures, que en el cas de l'alta distinció per a la Universitat Jaume I suposa el reconeixement al major centre de coneixement que aquesta província mai ha tingut, a la major revolució social que aquesta província ha tingut, que en els seus 24 anys d'història, els seus més de 15.000 estudiants en aquests moments en el centre, sense dubte obri un espai d'il·lusió al futur, no només en l'espai de la formació, sinó també en l'espai de la transformació social. Un centre que ha permès que una important part del talent es pugui retindre en el territori on l'ha vist néixer i que crec que és un aliat estratègic no només per a les institucions, sinó també per a la societat castellonenca. En el cas de la distinció al mèrit cultural, les bandes de música de la província són, sens dubte, el major fenomen cultural d'esta terra. Els artistes, els més de 4.600 artistes que al llarg de les 80 bandes en 80 pobles de la província estan, són, en molts casos, artistes que, per amor a l'art, en tots els seus casos mai més ben dit, aporten el seu granet de contribució a fer possible que la cultura tingui una capilaritat que arribi a l'últim racó del terme. Allà on no es pot fer una exposició de quadres, allà on no es pot fer un concert important, on no es pot inaugurar una escultura, sempre allí hi ha una banda de música tocant, permetent que la gent pugui disfrutar de la cultura en la proximitat. La distinció al mèrit per la solidaritat admet poques dubtes davant del perfil curricular d'este capellà nascut en Forcall, del padre Ricardo García, que ha exercit tota la seva tasca pastoral en la capital de la Plana i que s'ha preocupat des del primer moment d'aquelles persones més desarraigades, d'aquelles persones més desestructurades, d'aquelles persones més allunyades de qualsevol oportunitat, de l'últim eslabó en la cadena de les persones que necessitaven atenció per part des de més. Per tant, crec que la seva tasca, àmpliament reconeguda en tots els àmbits, també mereixia que des de l'àmbit provincial se poguera premiar. La trajectòria del distingit com a mèrit innovador de Pep Gómez és una trajectòria esgarrifadora en els plaços, en els temps. Als 14 anys crea constituir la seva primera empresa, als 17 anys treballa en Silicon Valley, als 19 anys és assessor del vicepresident de Google i avui, als 23 anys, té una empresa amb 50 tècnics superiors a cavall entre Barcelona, Madrid i Nova York i dona servei a 1 milió d'usuaris en la seva aplicació Fever. Crec que és un exemple del que la innovació fica al servei del talent d'una persona jove, emprendedora i valenta pot ser capaç de fer i un viu exemple del que molts joves poden arribar a ser en la nostra terra. I la distinció al mèrit esportiu per a Roberto Bautista suposa el reconeixement al tenista castellonenc que més alta posició ha alcançat en el rànquing internacional. L'any passat va ocupar el número 14 en el rànquing internacional i, a més, també el viu exemple, com s'ha dit, d'un tenista fet des de la terra, fet des de la base, entrenant des de la base del Club de Tenis Castelló i amb tota la vocació i l'amor i l'estima per una terra de la que fa gala i la representa sempre que considerem. Crec que són clars exemples d'aquesta dels valors que el Dia de la Província vol representar i, des de sobte, crec que estem en la línia de contribuir en l'aportació d'aquests exemples, fer que les oportunitats de la nostra província de cara al dia de demà puguen ser cada dia millors.
Este grup creu en la excel·lència en el tractament de l'oncologia, de l'oftalmologia i de la salut mental. I creu en l'especialització de l'hospital com a un centre de referència que ho ha sigut i que ha sabut guanyar-se la confiança per part de la gent. Per això, i sabent que la vida útil de l'accelerador lineal, que té més anys d'antiguitat, acaba durant aquest any, per això, ahir se va prendre la decisió d'adquirir un nou accelerador lineal. Per això, de la mà de l'empresa responsable del manteniment, se va prendre ahir la determinació de comprar un nou accelerador lineal. I avui, ja avui, han començat els tràmits en l'empresa per a poder ficar en marxa tot el procediment d'adquisició. S'ignora maliciosament la ciència. La memòria col·lectiva entre els nosaltres i d'esta institució provincial. Insisto, el plan de comunicació comprende 5 accions. Doncs lectura al punt número 3. Sí, és un punt de la gent de cuenta. En contra, abstencions. S'aprova que estarien incluïdos dentro de la marca. Però també sabíem... Una enfermedad, això no és ètic, senyor Colomer. Això no és ètic. Mire, les decisions... ...precària por las temperaturas en muchas personas. La mortalidad prematura cumplido y segundo porque no es una competencia directa de esta administración a la que estamos debatiendo.